El principal símptoma d'un pacient amb una hemorràgia vítrea és una pèrdua d'agudesa visual sobtada, però tot això depèn de la gravetat de l'hemorràgia. Hi ha pacients amb sagnats molt densos que inclús poden presentar nivells de ceguera legal, a l'ull afecte, i altres pacients amb sagnats més lleus que el que consulten és per una visió més borrosa o inclús per la presència d'unes mosques volants que són les miodesòpsies. El que està clar que qualsevol pacient davant d'aquests símptomes ha de venir a urgències, ha de ser valorat per un oftalmòleg, tenir en compte l'agudesa visual, fer una exploració completa, sempre s'ha de dilatar la pupil·la del pacient per poder accedir a la retina i descartar, com hem comentat, inclús un desprendiment de retina. Hi ha vegades que els sagnats són molt densos i hem de fer a la mateixa consulta una ecografia ocular. I és molt important en aquests pacients anar controlant la pressió de l'ull, ja que aquesta sang pot obstruir el que és la malla trabecular, que és una estructura de l'ull, que en el moment que està obstruïda l'humor aquós no drena prou bé i es pot produir fins i tot un glaucoma. El tractament de l'hemorràgia vítrea és variable en funció de l'origen i de la gravetat de l'hemorràgia. L'actitud terapèutica sol ser expectant, ja que la majoria de sagnats poden ser més lleus i es poden reabsorbir de forma espontània entre 2 i 3 mesos. Però tenim pacients amb complicacions, com hem comentat, el desprendiment de retina, o pacients amb sagnats ja densos que no reabsorbeixen i aquests requereixen d'una cirurgia de retina que s'anomena vitrectomia per poder evacuar i netejar tota aquesta hemorràgia. Hi ha pacients que presenten una retinopatia diabètica, una trombosi de vena central subjacent en aquesta hemorràgia i a aquests pacients moltes vegades se'ls ha d'aplicar un tractament amb làser argó de tota la retina.